Tota ma vida ha estat voluntat, un treball constant i ferm, sempre dirigit per creences que quasi mai han existit. Soc un somiador de paradisos inexistents que jo he volgut alçar entre cendres mortes on no creix només que l'engany. L'engany a un mateix i a d'altres, que compartint els meus empenys també caigueren en el parany de les paraules que ben dites semblaven promesa de futur i ara són inútils mots oblidats. No es fa un cistell sense sarga, ni un ocell fa la primavera, ni amor naix al cor d'una dona encara que tu et moris per ella. La història, sort o desgràcia, i d'ella som esclaus els pobles, febles si hem perdut les guerres i dominants si hem vençut en elles. No serà un país el nostre, ni alçarà mai més la senyera com a símbol de pàtria alliberada, car l'hora de les pàtries és passada i nosaltres la perderen quan tocava. El futur està en mans de 4 o 400 o uns quants només. Són temps de la globalització, del poder de les xarxes i els diners. La resta ballem el que ens toquen o morim en camps de refugiats, de fam en deserts que es fan més grans o ofegats desesperats a la mar. Ja no espere res de la vida, ni deixe res millor als de darrere. Em sento vençut i decebut quan veig destrossades les banderes. No diré que tot és possible, encara que tot estiga per fer, que em perdone el poeta aquell, que com jo va creure en els estels. Tanmateix, arribada l'hora del combat, em trobareu dempeus i disposat a lluitar per tot el que he cregut i a tornar a perdre amb el cap en alt.